La base de la pintura és la pròpia pintura. És per això que Xavier Escrivà prescindeix de l'estructura i així aconsegueix una pintura natural que té autonomia per a ella mateixa. Amb aquesta exposició, Xavier Escrivà vol mostrar no només la seva obra, sinó també el seu procés creatiu. És per això que fins al mes de febrer de 2013, la planta baixa del museu serà el taller on les obres aniran agafant forma.